L'aigua és vida. Recorre la terra fertilitzant-la. Sempre té una meta: desembocar al mar. L'aigua, com la dona, porta vida. Genera històries i nodreix les xarxes entre nosaltres. Sense aigua, aquesta història no tindria lloc. El seu recorregut marca l'origen de la producció del pa. La nostra història narra com un barri s'alimenta d'aquesta aigua que són les dones, davant la força de la maquinària masculina que nodreix la família. Desapareixent del nucli per les llargues hores de treball en el port i guardant fusta al moll. Entre setmana, perseguint un banc de peix. Un barri àvid d'aigua, com és la Barceloneta, principalment les fàbriques de vapor. Els homes sortien de les seves cases per portar la subsistència. La fam i la misèria de les classes obreres de mitjans del segle XIX era insostenible. Les malalties ocasionades pel mal proveïment d'aigua, la precarietat laboral i l'habitatge feien que la dona, a part de tenir cura de la casa i dels seus fills, necessités portar uns diners complementaris a la llar. Treball, sovint en negre i en secret, que és gairebé impossible d'enumerar, ja que es feia dins de casa o eren feines minimitzades per la societat i que van existir fins ben entrat al segle XX. Aquesta veritat va ser mostrar que l'única forma de treballar que tenien algunes dones era rentant roba en el safareig. Així va sorgir la professió de bugadera, en la que algunes dones, per unes monedes, rentaven la roba de les altres. Mentre ho feien, parlaven amb les seves amigues i es narraven els secrets, xiu-xiuejos del cova, o els mateixos drames del dia a dia. L'aigua ho neteja tot i fa que ens trobem agermanades. Mares i filles portaven cistells plens de roba i llàgrimes de desamor i una vida plegada d'incerteses, amb les mans molles i fredes, amb panellons pel dur fred de l'hivern. El fum de les fàbriques, el ferro forjat i la locomotora tallant el barri, creant una frontera que incomunicava amb la ciutat, va generar la cohesió de totes nosaltres, les dones, fent una germanor que algunes vegades, per temes de feina, calia buscar fora, en altres fàbriques textils, en el Poble Nou, o en altres empreses com la Moritz, la de Cànem, les fàbriques alimentàries, les de joguines, o la bassoca de xiclets, etc. Això generà que tant la connexió amb altres barris com el d'Horta o el del Poble Nou fossin punts de referència i barris agermanats. Altres dones es quedaven tancades a casa cosint pantalons, camises i fent de planxadores lligades als vapors i a l'agulla, fins que algunes d'elles van crear el seu propi empori. Altres treballaven fora per grans marques de roba. A les 7 de la matinada s'obrien les portes del Somorrostro. Era com una pel·lícula de l'oest, segons ens narren les veus del barri. El mercat era un punt de reunió i de trobada entre dues cultures. Les dones rifaven loteria. Altres rifaven el tortell del diumenge. Era un barri d'alegries i de misèries. La vida del mercat i el Somorrostro eren dos mons molt lligats i que després de la tancada o abolició del Somorrostro va fer que el mercat decaigués. A les places, la Xunga i Carmen Amaya ballaven per recaptar diners per comprar les joguines dels nens del barri. Les bodes eren eternes, on tots els menjars i luxes eren presents. Fins que a la nit, on es tancaven les portes i el silenci es feia trencador, els crits del parc feien entrar a les doules per ajudar a parir. Moments d'alegria, moments de dolor. Amb una ampolla de conyac per matar el fred i netejar els estris. De vegades no hi havia alcohol, no hi havia llum. A vegades, la irracionalitat de la violència i els instints més baixos del marit
feien que la doula hagués d'intervenir per aturar la violació, hores després d'haver donat a llum. Les dones sempre han estat sanadores i algunes han treballat amb les herbes remeieres, apreses dels seus ancestres. Al barri, abans de la guerra, n'hi havia 7, i al final només en va sobreviure una, convertint-se en una saga d'herbolaris. Aquestes botigues les portaven gairebé sempre dones. La seva vida estava en la creació i elaboració dels medicaments, la venda i la vida familiar. L'essència de les plantes i els ànims de tenir cura va fer que les farmàcies, en aquells temps, no fossin tan populars, ja que els fàrmacs eren cars. En els mercats, algunes dones eren emprenedores, tenien el seu propi negoci, i d'altres eren dependentes, peixateres, carnisseres. Altres creant el seu negoci des del punt o creant un canvi culinari i de qualitat. Les pageses venien les seves verdures i fruites. El mercat sempre ha estat un punt de contacte i d'ajuda social. La musclaire, ajudada pel seu marit entranyable. La carnissera de xai, a vegades també era ajudada pel seu marit. Recordant els moments de les bombes, com queien i, en algun cas, destruïen la casa, mantenint-se en peu només un rellotge i un ocell dintre la gàbia. Dones amb els fills tapats amb mantes, entre les runes o en petits refugis improvisats, entregant les seves vides per protegir els seus fills, algunes fent que el seu cos fos com un refugi per la vida dels seus fills. Altres donaven cada dia racions de menjar, com és el cas de Can Tipa, i d'altres, que també ho varen fer des dels petits negocis malmesos per la guerra, o com el cas del cinema Marina, que donava joguines pels nens. Les xarxeres cosint i recosint les xarxes que abracen els vents preuats amb el que ens obsequia la mar, creant i restaurant per tornar-les a la mar. Les mans d'aquestes dones van enllaçant-se, creant vincles de socialització. Les mans s'escorxen per treballar la pita i elaborar cordes, per sorgir robes, per cosir i recosir mocadors, llençols. Mans que creen puntes de coixí i broden estovalles. Tricoten i cosen roba. Mans de guanteres, sombrereres, paleteres, perruqueres. Mans que elaboren capses, en sobren cromos, que pinten figuretes. Les mans van creant i teixint xarxes. Mans que no deixen de crear. Mans que cuiden, que netegen. I l'aigua segueix el seu recorregut. I les dones s'aixequen reivindicatives quan veuen perillar el pa dels seus fills. I omplen els carrers i les places. La revolta té veu de dona. El barri sempre ha estat reivindicatiu. La revolta del pa, la del carbó, vaga de lloguers. I la revolució amb les penúries que va devenir la postguerra. Moltes havien de fer contraban per subsistir. Altres s'enfrontaven a la precarietat i a la reconstrucció del dia a dia en un barri desolat per les bombes. Les dones lluitant eternament per la justícia i la dignitat. Una oda a les dones de la Barceloneta pel seu abnegat treball, per la seva valentia i perseverança, marcant un present i obrint-se cap al futur.